Hola, soc la Cristina Garcia, guanyadora del Premi d'Educació i Adolescència del treball final de màster, i el meu treball es titula Anàlisis de les necessitats biològiques, socials i escolars dels i les adolescents, un estudi de cas. Aquesta recerca té com a objectiu analitzar les necessitats biològiques, socials i educatives dels alumnes de secundària de l'escola on treballo, per això és un estudi de cas, i proposar un horari adaptat a aquestes necessitats. I la investigació es planteja amb preguntes de per què no es consideren els ritmes biològics dels adolescents a l'hora de dissenyar un horari escolar, o per què es fa avançar l'inici de les classes malgrat la importància del descans nocturn, o quins canvis s'haurien de fer per adaptar els horaris a les necessitats dels joves d'avui en dia. I ho fomento amb tres grans eixos, no? Els adolescents, l'entorn educatiu i l'entorn social, i a través de diverses metodologies, com ara qüestionaris, entrevistes, grups de discussió, amb alumnes, docents i equip directiu. Vaig escollir aquesta temàtica perquè soc mare de dues adolescents i, a més, treballo en l'àmbit educatiu amb adolescents, i he pogut identificar que l'organització actual del temps escolar no respon de manera òptima als ritmes biològics i socials dels alumnes, no? En particular, l'horari escolar encara segueix un model molt derivat de l'època industrial, sense tenir en compte aquests canvis físics i emocionals que es produeixen durant l'adolescència, no? Per exemple, no? En el cas més particular, doncs la meva filla adolescent arriba cada dia de les activitats extraescolars a prop de les 10, no? A part que arriba amb molta energia, ha de sopar i gairebé no són les 12 que no es va a dormir, no? Llavors, a quina hora s'aixeca després el dia següent? Doncs 6:30, 6:45, i no hi ha un descans òptim perquè el dia següent pugui rendir, no? I aquest va ser un dels motius que em va portar a terme a intentar fer una investigació d'aquest àmbit. Crec que aquesta investigació aporta sobretot una reflexió i una anàlisi profunda sobre l'organització horària en l'etapa secundària, i amb l'objectiu de promoure un model més ajustat a les necessitats biològiques i socials dels adolescents, no? I concretament crec que l'estudi fa una contribució en diferents aspectes, no? Per exemple, primer de tot, un reconeixement als ritmes biològics de l'adolescent, una proposta d'horari més actual. Amb aquesta investigació hi ha hagut una participació molt activa de la comunitat educativa, i amb totes les dades que s'han pogut extreure, no? Per després poder fer una presa de decisions i fomentar un model de canvi, no? O sigui, el que hem intentat, o el que he intentat, no, és una visió més integral i més pràctica per poder transformar aquests horaris i ajustant-los sobretot als coneixements que tenim avui en dia, a tots els estudis que n'hi ha, i ajustant-los a les necessitats dels adolescents en el context educatiu d'avui en dia. Ha sigut un temps molt enriquidor per mi, tant a nivell personal com a nivell professional, però així tot tampoc ha sigut fàcil compaginar-ho, no? Per tot el temps que has d'invertir. Però crec que aquesta recerca m'ha reforçat molt les meves creences inicials, no? I m'ha proporcionat també un coneixement més profund sobre l'adolescència i tots els canvis que tenen aquesta etapa, no? I també m'ha portat al poder reflexionar sobre el model educatiu actual, i sobre el paper que tenim els adults en els adolescents, no? Tots hem passat en aquesta etapa i tenim molts coneixements i estudis sobre el tema, i em pregunto per què no apliquem aquest saber a la pràctica, no? I fer aquest període de transició de la infantesa a l'edat adulta en un procés molt més positiu i beneficiós per tots els adolescents.